Ja es pot fer servir la intel·ligència artificial per millorar l'experiència del client a les botigues. Per això, ViaBlue ha creat Active Customer Intelligence Suite, un conjunt de solucions dissenyades per comunicar, analitzar i automatitzar accions que impulsin el teu negoci. El que fa que Active Customer Intelligence Suite sigui únic és el seu motor d'intel·ligència artificial, que de manera autònoma aprèn de les preferències de l'audiència, de les seves dades demogràfiques, de les vendes i de l'inventari, entre altres paràmetres, per optimitzar la gestió dels continguts. Gràcies a les solucions per millorar la comunicació amb el client, controla l'impacte de tots els teus continguts des d'una sola plataforma i capta l'atenció dels teus clients amb dades en temps real i comunicació canalitzada. A més, mitjançant Customer Data Intelligence, recopila informació sobre el recorregut de compra dels teus clients, detecta informació demogràfica, de comportament i zones calentes del teu establiment. D'acord amb els estàndards de privadesa, transforma automàticament tota aquesta informació en informes basats en intel·ligència empresarial. I, finalment, amb les solucions per millorar l'experiència del client, proporciona experiències amb solucions innovadores, accionades per intel·ligència artificial. Amb ViaBlue assoliràs, mitjançant un paquet de solucions únic, experiències personalitzades per als teus clients, en milloraràs l'engagement i augmentaràs el teu ROI. Active Customer Intelligence Suite de ViaBlue, portant l'experiència del teu client al següent nivell.